És bo, per exemple, dormir bé, és bo menjar bé, és bo fer exercici, cuidar el cos humà amb respecte. Per tant, aquesta dimensió biofísica que ens ha donat Déu, l'hem de cuidar també i hem de dedicar-hi temps. Has de caminar, has de ser capaç de reposar, etc. També cuidar la part emocional. Que important és trobar-te amb els amics, tenir sortides, compartir, l'escolta, el diàleg amb aquells... Part emocional, les emocions es cultiven, es treballen i de les emocions, quan les meditem i les passem pel nostre còrtex cognitiu, en neixen els sentiments. L'emoció és la primera trobada, però després de l'emoció en neixen els sentiments i aquests sentiments ens fan, ens donen el caràcter, la personalitat. L'altre és l'espai cognitiu, no? Què llegim, què ens interessa, en què treballem, com ho fem, amb quina voluntat, que interessant. I l'altre, la dimensió transcendent. I hem de cuidar les 4 parts. Hi ha qui està tot el dia al gimnàs, oi? Doncs jo he trobat l'equilibri dedicant parts de la meva vida durant la setmana o durant l'any a cada una d'aquestes 4 dimensions. No deixar-ne cap, perquè totes ens fan persona humana.